concentra més els trets sobre la formació enemiga. Normalment, una formació d'aquest tipus, que està ocupada per centenars d'homes, concentrava els... Bayoneta! També, en cas de fer formacions defensives contra cavalleria o altra infanteria, interessa que estiguin compactes per fer una sensació de mur contra cavalls o contra infanteria que sempre desmoralitza més, que una formació disgregada. L'únic cas en el que s'obriria més la formació seria si hi hagués artilleria disparant. Llavors no interessa que s'ordena bayoneta calada, és el que s'ha fet ara. I, a diferència del que un pugui pensar, no han de sortir corrents, no interessa que la formació se disgregui. Anirien caminant, oferint les bayonetes endavant i només correrien en l'últim moment. Avanceu! Pivoteu sobre la dreta! Carreguin! Trenquin aquesta fila! Sant Jordi! Sant Jordi! Sant Jordi! Carregueu! Tenen la moral molt alta, aquests soldats! Sant Jordi! En aquest cas és un exemple d'una infanteria ben entrenada, que aguanta una càrrega de cavalleria defensant la bandera fins a l'últim home. Pare, Fill i Esperit Sant, tres persones distintes i un sol Déu veritable. Jo, Christoph Kressmann, juro de no abandonar la meva bandera fins a haver perdut la darrera gota de la meva sang en defensa de la sacra, augusta, catòlica, real majestat del rei nostre senyor i del fidelíssim Principat de Catalunya. Ara!